en consideració de la proposició no de llei sobre la declaració del PUB com un territori d'acolliment exempt de centres d'internament d'immigrants presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Unida. Per a la seva defensa té la paraula la senyora diputada. Molt bé, moltes gràcies. Per aclarir, lo de PUB és País Valencià. Bé, passe a defensar la proposició no de llei. Vivim en un món cada vegada més injust, on les desigualtats nord-sud són cada volta més grans. Un món on 36.000 xiquets i xiquetes moren cada dia per causes evitables, on 80 milions de xiquets i xiquetes estan sense escolaritzar, on 228 xiquets i xiquetes són explotats sexualment cada hora en Amèrica Llatina, mentre la minoria es dedica a construir murs cada volta més alts per a preservar el seu benestar, murs físics, fronteres, alambrades i murs polítics que han fet que en els últims 15 anys milers i milers de persones s'hagin deixat la vida intentant arribar a Espanya. Fugen de les guerres, de la fam i de la misèria. No podem ignorar que, generalment, les persones migrants ho fan forçades per la impossibilitat de sobreviure en les seues societats d'origen, per causes de guerra, de dictadures, empobriment, de pèrdua de recursos, etc. Causes en què moltes vegades hi ha una quota de responsabilitat per acció o per omissió atribuïble als països a què s'acullen. No sols es neguem el dret a migrar, sinó que no hem contribuït a que pogueren exercir el dret a no migrar. En el nord tenim una responsabilitat amb el sud, anys de colonialisme i d'explotació, i continuem i venem armes als països en conflicte, i les nostres empreses espolien els seus recursos, i les nostres democràcies, o suposades democràcies, recolzen els seus dictadors. I així el que fem davant aquesta situació és impedir-los l'entrada, tancar-los i expulsar-los. La política estatal d'immigració ha experimentat des de fa temps un greu retrocés en el compliment dels drets humans. El nostre país, el nostre estat, manté una llei d'estrangeria injusta i immoral, una llei del Partit Popular al que el Partit Socialista li va pegar una volta més. La política sobre migració a l'estat espanyol i per tant també al País Valencià, és una política absolutament repressiva. Aquesta política de repressió fa pràcticament impossible l'entrada en condicions de legalitat i aplica l'expulsió com a única mesura als que no tenen permisos administratius. L'actual marc normatiu de la llei d'estrangeria, a pesar de lo que pugui ser la retòrica oficial, nega drets bàsics, dificulta l'accés a la documentació i imposa un règim sancionador repressiu, que està generant que una part de la nostra societat es trobi al marge de l'exercici dels drets humans més elementals. Per exemple, el tema dels papers, de la documentació, és algo absolutament indecent. Tindre persones en una situació administrativa irregular només serveix per a dificultar-los l'accés als serveis bàsics i per a impedir-los l'accés a un contracte de treball i, per tant, per a que puguen ser explotats per empresaris sense escrúpols. Són, per a ells, mà d'obra barata i dòcil, sense seguretat social i sense reclams sindicals. I és dins d'aquesta política d'immigració, de la que acabo de fer un breu resum, d'aquesta política de control de fronteres, d'aquesta política repressiva i insolidària, on es troben emmarcats els centres d'internament per a estrangers. Els Guantànamos europeus, perquè igual que Guantànamo són llocs tancats, obscurs, invisibles, són limbes jurídics on no se sap el que està passant, en els centres d'internament d'estrangers, on les persones immigrants es veuen privades de llibertat i de drets per algo que només és una falta administrativa. La directiva de retorn, que fixa un marc per a la detenció i expulsió dels estrangers sense papers i que permet detindre i retindre sense decisió judicial per mitjà d'una mera ordre administrativa als immigrants fins a 18 mesos. Retindre en uns llocs que, si no utilitzarem eufemismes, com això del centre d'internament d'estrangers, directament es diríem que són presons. Són centres que atempten contra la dignitat i la llibertat fonamental dels que intenten aconseguir una vida millor. Se'ls priva de la llibertat, però l'únic delicte que han comès és no tindre papers, és no tindre un permís administratiu o no haver renovat i ser permís administratiu a temps.
El seu delicte, com dic, és no tindre papers, és una falta administrativa, és equivalent a l'impagament d'una multa de tràfic. Imagineu-se que algú el tancaren en una presó simplement per no haver pagat una multa de tràfic. I dic presons, però realment són pitjor que presons, perquè almenys una presó té unes garanties, per mínimes que siguen, unes garanties legals jurídiques. Els centres d'internament d'estrangers, ni això, són un limbe jurídic. I actualment, en la ciutat de València, està funcionant un centre d'internament d'estrangers, el CIE de Zapadors, de Zapadores. No podem acceptar la pròpia pervivència dels centres d'internament per a estrangers i estrangeres, institucions que tenen el funcionament, com dic, de presons alegals, en els que es patís pena de privació de llibertat sense que s'hagi produït la comissió d'un delicte i sense que s'hagi dictat una sentència legal. Només fa falta la mera falta administrativa de no tindre la documentació requerida en qualsevol control arbitrari de la policia. Controls, per cert, perquè cal explicar com arriben aquestes persones migrants a aquests centres d'estrangers. Normalment arriben perquè se'ls fa controls, redades que fa la policia, i normalment són redades i controls fets d'una manera absolutament racista, val? Perquè al nostre país s'estan produint aquestes redades racistes, perquè se'ls demana la documentació simplement perquè tenen un color de pell diferent. Si s'està demanant la documentació, n'hi ha policia al voltant dels centres de salut, al voltant de les escoles, en les estacions de metro, en les estacions de trens, d'autobusos. Jo mateixa he viscut com a l'estació de trens de Castelló la policia para i demana la documentació únicament a les persones que tenen, com dic, un color de pell diferent o que se veu que són persones que venen d'altres països. I és aixina com acaben en aquests centres d'internament d'estrangers, per culpa moltes voltes d'aquestes redades o d'aquests controls que s'efectuen de manera, com dic, absolutament racista i xenòfoba. Tampoc resulta acceptable per a la nostra democràcia el secretisme i la falta d'informació per part de l'administració central sobre aquests centres i el seu funcionament. I encara més vergonyós resulta, si és possible, que ha hagut de ser la via judicial la que ha hagut de fixar les mesures mínimes de dignitat per als interns d'aquests centres d'internament d'estrangers i estrangeres, que estaven situades per davall de les persones que estan en institucions penitenciàries. I com dic, va ser el jutjat d'instrucció número 3 de València que va adoptar un procediment iniciat a instàncies de la plataforma pel tancament dels CIEs el 26 d'abril de 2011, en què va acordar requerir al director del centre de Zapadores les següents mesures. Fixeu-se com estava la situació perquè un jutge diga que s'ha de dotar el centre dels preceptius serveis socials, que s'ha de donar instruccions pertinents al personal sanitari que presta els seus serveis al CIE per a que els interns tinguin l'atenció que necessiten. Un jutge que va dir que va donar ordres per a que l'entrevista entre l'advocat i l'intern en el CIE no poguera sofrir cap restricció. Una sentència del jutjat per tal de que se facilitar el contacte de les persones que estan en el CIE amb les organitzacions no governamentals i que s'autoritzara, per tant, el pas d'aquestes ONGs dins del CIE. Va ser també l'auto d'aquest jutjat el que va possibilitar que les mampares existents en la sala de visita, com a regla general, no suposaren un obstacle per al contacte directe entre interns i visitants. És a dir, que les condicions que se tenien en aquest centre eren pitjors que les d'una presó. I va ser un jutge el que ho va dir, no? Des de fa anys, en els CIEs, no només en el de València, sinó també en altres que n'hi ha a l'estat espanyol, Madrid, Barcelona, Màlaga, es produeixen sistemàtiques violacions dels drets humans, silenciades pels mitjans, per institucions i ignorades per la població. Solament a través dels testimonis de persones detingudes en els CIEs i gràcies a l'acció de diferents organitzacions, sobretot així en València, de la plataforma pel tancament de CIEs, per la campanya CIEs no, solament a través d'això s'ha donat a conèixer en part la realitat que es viu a aquests centres. Pallisses, humillacions psicològiques, falta d'atenció mèdica, avortaments provocats per les males condicions, insalubritat, massificació, manca de tutela judicial efectiva, etc.
De fet, en un recent informe del Parlament Europeu sobre els CIEs, se diu que els CIEs espanyols són els pitjors de la Unió Europea. De fet, els últims mesos hem tingut que viure la vergonyosa i lamentable situació, que a més ens plena de ràbia, de diversos morts assassinats per acció o omissió en els CIEs de Madrid i Barcelona. Segons l'informe de CEA sobre la situació del CIE, dels CIEs en tot l'Estat, hi ha conviccions, en alguns casos provades, de que en el CIE de València hi ha tortures, ausència d'identificació dels policies, zones grises en el sistema de videocontrol, negativa a elaborar part de lesions, impossibilitat de presentar queixes i celdes d'aïllament. De fet, així tinc l'informe sobre la campanya pel tancament dels centres d'internament per a estrangers, on es parla de les vulneracions dels drets bàsics en els centres d'internament d'estrangers i es parla del CIE de València. I diu, tortures a internos dentro del CIE, convicción firme. Ausencia de sistemas de identificación de los policías, convicción probada. Zonas grises en el sistema de videocontrol, convicción probada. Negativa a elaborar partes médicos o a la documentación de lesiones por parte del personal médico del centro, convicción probada. Celdas de aislamiento que incumplen normas de uso, comunicación y registro, convicción firme. Sistema de quejas y peticiones inexistente o inadecuado, convicción firme. Ausencia de los datos obligatorios en la ficha que permitirían al interno saber quién es su letrado o contractarle, convicción firme. Es decir, la situación del CIE de València, de Zapadores, es una de las pitjors de todo el Estado. Y es por todo eso, porque suposa absolutamente immoral, vergonyós, perquè atenta contra la dignitat humana, perquè atenta contra els drets humans, que des d'Esquerra Unida i en concordança amb la irrenunciable aspiració a establir una societat valenciana plenament democràtica, en els seus valors i en el lliure exercici dels drets de ciutadania per a totes les persones residents en el nostre territori, que des d'Esquerra Unida, com dic, volem que les Corts Valencianes declaren el País Valencià com a un territori d'acollida, exempt de centres d'internament per a estrangers i estrangeres i de mesures atemptatòries als drets i la dignitat de les persones on no s'encoratgen les actituds xenòfobes i es respeten els drets de ciutadania dels seus residents. Volem, des d'Esquerra Unida, que les Corts Valencianes insten al govern de l'Estat al tancament immediat del centre d'internament d'estrangers i estrangeres de Zapadores. Gràcies. Moltes gràcies, senyora diputada. Pero el grupo Compromís té la paraula al señor Ferri. Bon dia, señorías. Saludar al company de la campanya CIES No, que ens acompanya. I bé, començaré la meva exposició. Des de Compromís, com no podia ser d'altra manera, donarem suport a aquesta iniciativa i continuarem treballant en la plataforma que demana el seu tancament. El CIE, tot i que corresponen a les sigles de centres d'internament d'estrangers, no són altra cosa que presons encobertes que priven de llibertat a persones que no han comès cap tipus de delicte. En paraules del Sindicat Unificat de Policia, són mini-guantànamos. Mini-guantànamos on van a parar persones per cometre una falta administrativa i que viuen pitjor que en una presó. Des de fa un temps s'està demanant a la Secretaria d'Estat de Seguretat que es permeta entrar al centre de Zapadores a un grup entre els quals aniríem alguns diputats. Una visita per a poder conèixer de primera mà la situació i parlar amb el personal sanitari, administratiu i amb els mateixos interns sobre la realitat d'estos centres. La resposta, de moment, el silenci. Han sentit la dita de si alguna cosa no es pot ensenyar és que segurament no es pot fer? I és que quan han aconseguit accedir a organitzacions independents, com ara la Comissió d'Ajuda al Refugiat, el que han descrit deixa molt mal parat el govern espanyol. L'informe de CEA sobre el centre de Lucha de Madrid, centre de Caputxinos de Màlaga i el centre de Zapadores de València és demoledor. Parla de centres preparats per a una retenció de no més de 72 hores, però amb un internament mitjà de 15 dies que en alguns casos arriba fins als 40. Parla de falta d'espais físics i condicions d'higiene per a activitats, pati, accés a comunicació, etc. Parla de l'amuntegament a les celles i de l'absència d'inodors a les mateixes. En alguns casos, això obliga els interns a fer les seues necessitats en botelles durant la nit.
parla de l'absència absoluta d'intimitat als banys comuns, d'humitats en les habitacions i absència de llum natural, de la manca de roba neta, tovalloles o mantes. Els que han entrat han constatat l'existència de cel·les d'aïllament sense cap tipus de control ni comunicació al jutge. Que no es realitzen ni entrevistes ni exploracions mèdiques a l'entrada dels interns, dificultant així la denúncia de possibles maltractaments durant el període de retenció. Un seguit de situacions deixen a aquestes persones en la més absoluta indefensió davant qualsevol tipus de maltractament. N'hi ha una llista molt llarga d'eficiències que els recomana Llitgen perquè de veritat que són un horror i un atac a la dignitat de les persones i una violació flagrant dels drets humans. Estem davant de verdaders forats negres de la legalitat creats en l'època de Felipe González i mantinguts pels diferents governs de l'Estat que han criticat no només associacions de suport als refugiats, sinó també sindicats de la pròpia policia i sentències judicials. Sentències judicials com la del jutjat d'instrucció número 6 de Madrid, que obligava a un centre a donar tracte digne a una malalta de càncer que no li volien donar una dieta rica en fibra. Que una sentència judicial hagi d'obligar a un centre a fer això és senzillament indignant. En una altra sentència, el jutge s'escandalitzava perquè no existien infermeres o condicions adequades. En aquest cas, va morir una altra dona a causa de meningitis. Hi ha altres morts que encara estan baix investigació policial, com la d'un xic de 21 anys en el CIE de Barcelona per una possible negligència. Aquestes persones, en molts casos, són detingudes enredades o identificacions racials i portades directament a estos centres con l'opuesto, com aquell que diu. Són senzillament desahuciades de les seves vides quan estan comprant en un mercat o viatjant en un transport públic. Senyories, com ja he dit, des de Compromís recolzarem aquesta proposta en tots els seus punts, perquè no estem davant d'un debat sobre els immigrants, sinó sobre nosaltres, perquè no poden ser còmplices d'esta situació, perquè no poden oblidar que darrere dels expedients n'hi ha persones amb cara i ulls, amb fills, amb pares, amb mares. Aquestes persones són víctimes de situacions realment dramàtiques que als seus països d'orígens, i mentre eliminem projectes de cooperació i desenvolupament en aquests territoris, deixem de construir escoles, hospitals a l'Àfrica i ens gastem els diners així en presons per retindre-los quan venen buscant una vida millor. Perquè no podem afegir més injustícies a la injustícia, votarem a favor de convertir el País Valencià en un territori d'acolliment i lliure de forats negres de la legalitat i dels drets humans que suposen estos centres. I per tant, votarem a favor d'instar al govern de l'Estat a que acabe amb els centres d'internament al nostre territori. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri. En representació del grup socialista, té la paraula la senyora Ana Barceló. Moltes gràcies, senyor president. Y muy brevemente, estamos totalmente de acuerdo en lo que dice Compromís y Izquierda Unida en denunciar la práctica de determinadas conductas que no solamente faltan al respeto de las personas, sino también perseguibles, inclusive de oficio, cuando se vulneran derechos humanos. Pero no vamos a votar a favor de la misma. La puesta en marcha de los centros de internamiento son de obligado cumplimiento por aplicación de la Directiva Europea. Eso no significa que deban de tolerarse conductas totalmente reprobables, siendo necesaria con urgencia la aprobación de un reglamento de los citados centros. Reglamento exigido desde todos los estamentos, el político, el judicial, así como desde las ONGs. Así es que reclamamos desde aquí ese reglamento que impida la práctica de conductas que no son, desde luego, de acuerdo y conforme a la legalidad vigente y a nuestro ordenamiento jurídico. Moltes gràcies, senyora Barceló. En representació del grup parlamentari popular, el senyor Alfredo Castelló té la paraula. Muchas gracias, presidente. También quería saludar en primer lugar a Papa, que está aquí acompañándonos en la comisión, y darle la bienvenida en nombre de nuestro grupo. Mire, señora Albiol, nosotros
sabemos que el mundo dista mucho de ser perfecto. Lo compartimos, es más, el mundo es absolutamente injusto con miles de millones de sus habitantes. Siempre lo ha sido, pero quizá ahora lo sea más, lo cual no es una buena dinámica. Y sabemos, hablando del tema que estamos hablando, que los CIEs actualmente existentes en España y el de la Comunidad Valenciana son manifiestamente mejorables. Lo compartimos. Y en ese estar de acuerdo no estamos planteándonos ni remotamente votar a favor de su propuesta. Nosotros vamos a votar sobre su no admisibilidad. Ustedes siempre se van al extremo, siempre. No buscan dar soluciones reales a los problemas existentes, sino que se van al extremo, a los fuegos artificiales, si me permite. ¿Me puede decir usted para qué serviría cerrar zapadores? No serviría para nada, para absolutamente nada. Y usted es muy consciente de eso. No serviría para nada porque la compañera que acaba de tomar la palabra ha dejado bien claro que esto no es solo una política del Estado, es una política europea basada en legislación europea, basada en convenios europeos y que establece un sistema perfectible, absolutamente perfectible, de acuerdo. Pero desde luego la solución no es cerrar zapadores y ya está. Mire, ustedes en su proposición o de ley, en el punto primero, nos dicen que les Corts Valencianes declaren al País Valencià como un territori d'acolliment exempt de CIEs i de mesures atentatòries als drets i dignitat de les persones, o no s'encoratgen les actituds xenòfobes i es respecten els drets de la ciutadania dins dels seus residents. Mire, no sé si se ha dado cuenta, però la Comunitat Valenciana, no el PV, és ja un territori d'acogida. Lo és des de hace mucho tiempo. Siglos. Este es un territorio de acogida. Lo ha sido siempre. Y especialmente lo ha sido en la última década. Hemos pasado de tener el 3% de población extranjera a pasar del 15%, lo cual demuestra que este es un territorio de acogida. Y lógicamente se hace en base a la legalidad que tanto el Estado como la Unión Europea pone como reglas del juego. Podrá valorar usted si moralmente, si éticamente está bien o está mal, pero este es ya, desde hace siglos, un territorio de acogida. Aquí no hay medidas que atenten contra los derechos y la dignidad de las personas. Esto es una democracia, no como otros países. Aquí no hay actitudes xenófobas desde las instituciones. Aquí se respetan los derechos de la ciudadanía y de sus residentes. Pero usted, ¿dónde se cree que está? No le voy a poner el ejemplo en el que están pensando todos. Esto es España, y esto es la Comunidad Valenciana, y esto es un Estado de Derecho. Ustedes pueden contar la película a quien quieran, pero esto no es como ustedes dicen. De hecho, la gente a ustedes no se los cree. La Constitución establece esa competencia exclusiva del Estado. Temas de nacionalidad, de inmigración, de emigración, de extranjería y del derecho de asilo. De la misma forma, la Ley Orgánica 4/2000 habla que de los centros de internamiento depende del Ministerio de Interior, que no tendrán carácter penitenciario y que estarán dotados de servicios sociales, jurídicos, culturales y sanitarios. Esto hay que mejorarlo, es cierto, claro que hay que mejorarlo. No puede ser que esto siga como está. Ahora bien, ha habido algún compañero que dice que esto es un reglamento exigido por todos los estamentos. Pero desde hace tiempo, desde hace tiempo, porque es muy fuerte que lo que ha sucedido aquí, que en el 2000 hubiera una ley, que se hiciera un real decreto en el 2004, que el Tribunal Supremo dijera que se conculcaban derechos de ese decreto, que se hiciera una ley orgánica en el 2009 en el que preveía un desarrollo reglamentario que se tenía que realizar en 6 meses y que pasó el primer semestre del 2009, el segundo, el primero del 2010, el segundo de 2010, el primero de 2011, el segundo de 2011, y ese decreto nunca vio la luz. Bueno, la verdad es que sí, porque en abril de 2011 hubo un real decreto de desarrollo en el que decía que los CIEs
deberían ser desarrollados por reglamento. ¿Una burla? Yo he llegado a esperar que el Grupo Socialista se posicionara a favor de esto, tal y como van las cosas actualmente. Pero por lo menos he visto que ha tenido el sentido común de mantenerse donde esté mantenido siempre. Ahora bien, diciendo que el reglamento es una aspiración compartida por todos. ¿En qué han cambiado las cosas, señor Albiol? Muy sencillo. ¿En qué ha cambiado el Gobierno de la Nación? Y que un mes después de estar formado el Gobierno de la Nación, comparece el ministro y dice que va a reformar todos los CIEs que deben en España y que va a cambiar su reglamento para mejorar las condiciones de vida de los extranjeros que allí estaban. Ya era hora, ¿no, señor Albiol? Ya era hora. Ahora, también es curioso una cosa. Después de la comparecencia del ministro, hay una proposición en el Congreso de los Diputados, el 7 de febrero del 2012, en la que votan a favor de una transaccional el Partido Popular, el Partido Socialista, CiU, UPyD e Izquierda Plural. Todos ellos votan a favor, exigiendo que haya un cambio de reglamento, es decir, exigiendo lo que el ministro ya se había comprometido a hacer. Por supuesto, el PP vota a favor. El 7 de febrero del 2012. ¿En qué fecha se presenta esta PNL por Izquierda Unida en estas Cortes? El 7 de febrero del 2012. Por eso le digo que siempre van detrás. Un mes detrás del ministro, pero detrás. Me he preocupado de mirar en el diario de sesiones. Yo no lo he encontrado. Si me equivoco o si no lo he mirado bien, usted me rectifica y yo lo asumo. Pero es la primera iniciativa sobre un CIE que ha habido en estas Cortes, en comisión y en pleno. Ninguna iniciativa sobre un centro de internación de extranjeros. Es que todo parece que tiene un guión común. Es como el tema de las huelgas y lo de echarse a la calle. Parecía que estaban esperando ustedes que gobernara el PP para tener que plantear cuestiones de absoluta justicia. El Partido Popular en el Congreso de los Diputados ha presentado varias propuestas para reformas y el desarrollo reglamentario de los CIEs. Y ustedes en estas Cortes, hasta que no ha movido ficha el gobierno del PP, no se han preocupado de presentar una iniciativa, ni en pleno ni en comisión. Nosotros estamos de acuerdo en modificar el reglamento, como lo dijo el ministro y como se comprometió el ministro. Nosotros lo que queremos es resolver problemas, y en los CIEs hay problemas, y hay problemas graves, de todo tipo. Y desde luego que ese reglamento debe tender a resolverlos. ¿De verdad es una alternativa, piensa usted, el que se cierren los CIEs? ¿Qué pasaría con los extranjeros si se cerraran los CIEs tal y como ustedes dicen? ¿Qué pasaría? ¿Podrían ir a casas particulares? ¿O como la ley establece que tienen que estar no privados de la privados de la libertad deambulatoria? Deben estar. ¿Cuáles son los únicos centros que hay para privar de la libertad deambulatoria, aparte de los CIEs para el tema extranjeros? ¿Cuáles son, señor Albert? ¿Usted qué quiere, que lo metan en establecimientos penitenciarios? Como si fueran delincuentes, que no lo son. Dígame una alternativa. Ahora, cuando tenga usted la palabra, por favor, me dice, no, nuestra alternativa al CIE de Zapadores es hacer con los extranjeros lo siguiente, de acuerdo con la legislación, ¿eh? No me diga usted, se cierran todos los CIEs y el mundo tiene puertas abiertas y los tratados de la Unión Europea nos los saltamos y la legislación española nos la saltamos. No, esto es una democracia, como lo he dicho antes, y esto es un Estado de Derecho. Dígame usted cuál es su alternativa y se cierra ese CIES. Nosotros lo que queremos es mejorar las condiciones de estas personas que están en un stand-by, en un limbo, como han dicho antes, jurídico, pendientes de su expulsión. O pendientes, como ha dicho usted muchas veces, de que no se les acabe expulsando. Y que nos parece que ese trato debe ser humano, debe ser justo, debe atender a sus necesidades personales y humanas, a sus necesidades médicas, sociales, jurídicas, de todo tipo. Y por eso el borrador que está en marcha ya contiene toda esa pléyade de medidas que mejorarán, después de muchos años sin que nadie hiciera ni caso, las circunstancias personales y familiares, en muchos casos trágicas, de las personas que se encuentran en esta situación. Nada más, presidente. Muchas gracias. Moltíssimes gràcies, senyor Castelló. Per a rèplica, té la paraula la senyora Albiol.
Sí, en primer lloc, agrair al senyor Ferri el seu recolzament a la proposició de llei d'Esquerra Unida. I, bueno, la veritat és que no m'esperava menys del Partit Socialista, un partit que ha sigut autor i còmplice de la política de repressió als immigrants, de la política repressiva a aquells que busquen una vida més digna. El Partit Socialista ha tingut una política d'immigració absolutament nefasta. Van ser capaços d'endurir una llei d'estrangeria del Partit Popular que pareixia que no podia ser més dolenta. Això és el que va fer el Partit Socialista quan ha estat en el govern de l'Estat. I, evidentment, el Partit Popular no tenia dubtes perquè ja és de sobre coneguda la seva postura davant dels immigrants que, evidentment, només són bons quan venen així a fer ric a l'empresari de torn. Mire, no és una qüestió de conductes o de que hi hagin coses que hi ha que millorar perquè estan mal o que a lo millor es podria tindre unes millors condicions en els centres d'internament d'estrangers o que es podrien fer més habitables. No és una qüestió d'això. Es tracta de respectar els drets humans i es tracta de respectar la dignitat de les persones. I, per tant, es tracta de tancar els centres d'internament per a estrangers i estrangeres, no de fer-los més habitables. Sobre el reglament. Per a nosaltres el reglament és, evidentment, el mal menor. Pues sí, mentre n'hi hagi centres d'internament d'estrangers, ojalà se milloren les condicions de vida en aquests centres. Però no és el nostre objectiu. El nostre objectiu no és que se milloren les condicions de vida en els CIEs. El nostre objectiu és que se tanquen els CIEs, perquè atenten contra la dignitat de les persones. I no me parlen de la política europea com si fos algo inevitable. Ai, és que Europa ens marca que tenim que tindre centres d'internament per a estrangers. Miren, és que la política d'Europa la marquen vostès també. La política d'Europa és la que marca el Partit Popular i el Partit Socialista en tota Europa, o els seus partits en altres estats. És que vostès són còmplices d'aquesta política europea. És que vostès van a Europa i voten i recolzen la directiva de la vergonya. Vostès van a Europa i demanen que la política contra les persones que venen a buscar-se la vida així siga més dura, més repressiva, siga de tancar-los, d'expulsar-los. Això és el que fa el Partit Socialista i el Partit Popular en Europa. I els centres d'internament, així, en el País Valencià, en l'Estat espanyol, són conseqüència d'aquesta política que un partit i l'altre recolzen en Europa. La política de perseguir, de tancar i d'expulsar a les persones migrants. Després, això sí, d'anys i anys de saqueig dels seus països d'origen. Mire, que es respecten els drets humans en els CIEs? A veure, en el CIE de Zapadores, en València, 9 hores tancats sense poder anar ni al quarto de bany. Un total de 21 celes que midixen 4 metres d'ample i 5 de llarg, on n'hi ha fins a 8 interns en 4 lliteres i es passen dins, com dic, 9 hores tancats, que han d'orinar en una botella de plàstic. Només n'hi ha 7 urinaris per a 120 persones, això quan no estan tancats en la cel·la. 7 urinaris per a 120 persones. No hi ha aigua potable. Veuen la llum del dia 2 hores al dia. Ixen al pati 1 hora de matí i 1 hora de vesprà. Hi ha 6 dutxes per a 120 interns, aunque només estan operatives 1 hora i mitja al dia. No n'hi ha atenció psicològica, no n'hi ha tota l'atenció mèdica que es necessita, n'hi ha celes d'aïllament. Però què m'estan contant de que es respecten els drets humans al CIE de Zapadores? És que és mentida, és que ha tingut que haver un auto judicial, és que la campanya CIES no té que fer visites amb la ONG constantment per a que es pugui averiguar en quina situació es troben allí dins. És que l'altre dia va anar la síndica de Greuges i no la van deixar parlar amb els migrants que n'hi havien en el CIE de València, de Zapadores. Ho van llegir l'altre dia en la premsa. No la van deixar parlar amb ells. Es tracten com si foren presoners, delinqüents, terroristes, quan l'únic que fan és que no tenen un paper administratiu. I no el tenen, no perquè no vulguin tindre-lo, no el tenen perquè les seues polítiques impedeixen que ells puguen tindre i ser paper administratiu. Fins i tot en el CIE de València, l'altre estiu, es volien expulsar a una dona embarassada de 5 mesos que havia vingut així fugint de la guerra de Líbia. Però quin nivell d'insolidaritat es practica aquest país? Miren, mantindre el CIE de Zapadores el que fa és tensar el límit
de l'estat de dret fins a fer-lo fracassar. El CIE de Zapadores, igual que el de Màlaga o el de Madrid o el de Barcelona, són la demostració de que l'estat de dret ha fracassat en l'estat espanyol. I miren, sí, n'hi ha alternativa. I l'alternativa és una nova política d'immigració amb drets de ciutadania per a tothom. I esa és l'alternativa. Una nova política que no siga repressiva i que siga acollidora. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Albiol. Alguna petició de paraula? Senyor Castelló. Gràcies, senyor presidente. Senyora Albiol, per nostra part, no creo que salte mucha sorpresa, porque estamos de acuerdo absolutamente en el principio de su intervención. La política de inmigración en España que ha practicado el gobierno socialista ha sido nefasta. Algo más que nefasta. Es que como usted se refiere al Partido Socialista, por eso me refiero yo al Partido Socialista. La nuestra tiene 4 meses. Y la primera cuestión que ha hecho el ministro es ver que esta es una situación que no funciona e intentar cambiarla, como en tantas y tantas cosas. De todas formas, no tenga complejo de decir alguna vez que los socialistas hacen las cosas mal, solo los identifica y los distingue. Estoy de acuerdo con esa cuestión que usted plantea, pero decirle otra cosa, porque cuando les apetece se ponen una camiseta y cuando les apetece se ponen otra. Me parece que no ha sido la expresión más adecuada. Pero la postura del Partido Popular en el Congreso de los Diputados es la misma que la del PSOE, que la de CiU, que la UPyD y que la Izquierda Plural, ¿eh? A ver si es que aquí nos estamos volviendo locos. Y tengo el acta aquí. O sea, no nos volvamos locos. No puede ponerse uno la camiseta del radicalismo y al día siguiente ponerse la camiseta de que yo soy del sistema, aunque esté realmente de moda. ¿Usted se piensa que alguien del Grupo Popular, de esta Cámara o del Congreso de los Diputados o del Senado, no quiere que se respeten los derechos humanos? Pero usted se piensa, pero de verdad, pero ¿qué concepto tienen ustedes de nosotros? Pero ¿qué concepto tienen ustedes? Es que no entiendo, yo no estaría compartiendo escaños si tuviera esa idea de compañeros de escaño. Es más, ¿sabe lo que le digo? No me lo creo. Ustedes hacen demagogia con este tema, porque saben que creemos en esas cuestiones, absolutamente, absoluta y radicalmente. Y además lo ejercemos todos los días. ¿Sabe cómo? Pues mire, lo hacemos sin lanzar proclamas que sabemos, como usted sabe, que no van a ninguna parte, y tomando medidas y tomando acuerdos que mejoren de verdad el día a día de las personas. Así se resuelven los problemas que hay en estos centros, por ejemplo. Otra cuestión. ¿No se dan cuenta que cuando alguien propone una solución, cuando un grupo político tiene un objetivo final, el camino en una administración pública por el que se tiene que llegar a ese objetivo final, debe ser un camino que esté ajardinado por el ordenamiento jurídico? Es que si no, no vale. Es que plantear propuestas que están fuera de la realidad jurídica de cualquier ordenamiento, sea europeo o sea español, no tiene sentido. Dentro de nuestro marco legislativo, hemos de plantearnos los objetivos. No nos podemos plantear objetivos como políticos, si me permite que compare con usted, fuera del reglamento jurídico, de los ordenamientos jurídicos. Es que es una barbaridad. Es que eso solo vale para ponerse camisetas. Para nada más, señor Albiol. Para nada más. Ustedes tienen la obligación, aunque sean oposición en este Parlamento, de plantear propuestas realistas, como lo hace la propia organización, como lo hace el propio, la Comisión Española de Ayuda al Refugiado en el PV, como lo hace el informe técnico de Pau Pérez, como lo hace Salva Cruz y Papa cuando plantean la realidad del CEI en Valencia, en Zapadores. Igual, diciendo,
Nos gustaría que esto estuviera cerrado y que no existiera. Pero lo que tenemos que hacer mientras la legislación europea y la legislación española sea la misma, es hacer un reglamento que lo desarrolle y hacer que aquí se respeten al máximo los derechos humanos y que tenemos todas las garantías jurídicas. Claro que estoy de acuerdo con usted en que funcionen los urinarios y que tengan más metros de cuadrados de suelo y que tengan agua potable y que tengan más horas de patio y que las duchas funcionen y que haya psicólogos y que haya más garantías jurídicas y que tengan el derecho de reunión salvaguardado. Pero ¿cómo no vamos a estar de acuerdo? Por eso el ministro propuso hacer un nuevo reglamento y por eso se está redactando el nuevo reglamento, señor Albiol. Eso es actuar para mejorar los derechos y la situación personal y humana de la gente que está internada. Lo otro son fuegos artificiales que además, como le he dicho antes, siempre los hacen ustedes al rebufo. Gracias, presidente. Gracias, señor diputat. Señorías, agotats estos de debat, es passa a votació la proposició no de llei sobre la declaració en el territori valencià de l'acolliment exempt dels centres d'internament d'immigrants presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Unida. Vots a favor? Vots en contra? Queda rebutjada per 2 vots a favor i 13 en contra.